Bona tarda, què tal, com esteu? Aquest matí ens hem llevat amb una mala notícia. L'atleta de Bellvitge, Maria Vicente, no seguirà defensant els colors de l'ISS, l'Hospitalet Atletisme. Una autèntica llàstima que el club riberenc i l'actual Record Woman Sots 18 de les proves combinades i gran promesa de l'esport femení espanyol hagin de seguir endavant per camins separats. Després de llargues setmanes de negociacions entre dues parts i de molts estira i arronses, l'acord no ha arribat. Tot i així, la vida continua i s'ha d'assumir amb naturalitat. Maria Vicente sempre portarà amb orgull el nom de la ciutat allà on competeixi i qui sap si d'aquí dos anys es convertirà en la primera medallista olímpica hospitalenca a Tòquio. I de la seva banda, l'Hospitalet Atletisme seguirà el seu camí treballant igual de bé que fins ara, competint a l'elit de l'atletisme espanyol i formant atletes amb un gran futur per davant. De fet, aquesta separació només s'explica per la feina ben feta per part del club, que ha sabut polir un diamant en brut, i per l'enorme talent de Maria Vicente, que ara mateix sembla que no té sostre. Des d'aquí, des de l'Hospitalet, enlloc desitgem el millor pels dos. Dit això, comencem el programa i ho fem amb el més destacat de la jornada. Treballada victòria per 2-0 de l'Hospi davant del Cerdanyola, la quarta consecutiva a l'estadi municipal. Dani Fernández, de llançament de falta, va obrir el marcador i a la segona part Cheik va sentenciar el duel. Els riberencs retallen 3 punts amb el segon classificat, el Prat. El Torrons Vicenç, CB l'Hospitalet, continua sense saber el que és guanyar a casa aquesta temporada. Dissabte va perdre contra el Bàsquet Menorca per 13 punts de diferència. L'equip segueix 8è a un triomf de la zona que marca la fase d'ascens. I l'INEF Rugby Club Hospitalet cedeix el liderat de la divisió d'honor en favor del Majadahonda, que el supera a la feixa llarga per 0-12. L'equip de Maria Rivera passa ara a la tercera posició del campionat. El centre d'esports l'Hospitalet es va haver de posar la granota de treball per superar a un Cerdanyola molt i molt combatiu. Partit poc lluït, però al final el que compten són els 3 punts. Fernando Alcácer, bona tarda. Bona tarda, Sergi Albert. 3 punts, no? Doncs sí, doncs 3 punts molt treballats, molt suats, amb sang, suor i gairebé llàgrimes, perquè el Cerdanyola no va vindre amb la granota de treball, sinó amb la destral de treball, perquè fins a 13 grogues, si no em falla la memòria, 2 expulsats, constants interrupcions, molta pressió sobre el col·legiat, cada acció, de fet, hi va haver accions que jo crec que no les va pitar el col·legiat, sinó que les van pitar els jugadors. I això doncs va deslluir un partit de futbol que era el guió que li interessava al Cerdanyola i a l'Hospi no va saber trencar-ho i imposar el seu joc llevat de 10-15 minuts de la segona meitat. Ara de seguida ens posem amb les imatges del partit, però com fem cada setmana, anem a repassar la resta de resultats d'aquesta última jornada de Lliga. La Llagostera vence el Prat en el partit que s'enfrontava en el primer contra el segon classificat. El Granollers supera el Figueres i ja fa 8 partits que no perd. El Sant Andreu, la Pobla Mafumet i el Terrassa sumen els 3 punts jugant com a locals i la Grama guanya el Martinet. La classificació queda de la següent manera. La Llagostera és més líder i ja té el Prat a 4 punts de distància. L'Hospi, que és tercer, es troba a 5, però els gironins encara tenen una jornada més disputada. El Granollers es cola en zona de promoció d'ascens. Per sota trobem el Sant Andreu i després 3 equips amb 18 punts cadascun, la Pobla de Mafumet, l'Horta i el Terrassa. A la part baixa de la taula, ocupant les 4 places del descens directe, hi ha l'Escó, el Sants, el Sant Boià i el Martinenc, que només ha guanyat un partit. Doncs el que deia en Ferran, partit de posar-se la granota de treball perquè el Cerdanyola, com has dit, va venir amb la destral a la mà. Doncs sí, és que no va haver futbol, sobretot els primers 45 minuts no va haver gens de futbol. Un Cerdanyola molt ben plantat, amb la seva estratègia de partit, per cert, gran homenatge que se li va oferir al capità Dani Fernández pel seu partit número 100, que després va ser més protagonista més enllà del gol que va marcar. Aquesta va ser de les poques ocasions que va tindre l'Hospi a la primera meitat, un xut enverinat, una centrada enverinada de David Jiménez, i a partir d'aquí, doncs, molt, molt poc futbol, moltes interrupcions, moltes faltes. El Cerdanyola sí que es va poder avançar amb aquesta acció del seu lateral esquerre, el seu xut va sortir, com veieu, per sobre de l'escaire, i aquí a l'espectacular gol de falta de Dani Fernández. Va haver una falta anterior, se la va mig repartir amb David Jiménez, i aquesta segona va dir, aquesta és meva, i aquesta l'enganxo cap a dins, i la va transformar de manera espectacular. Era el que necessitava l'Hospi, no estava jugant, no estava generant joc, no estava generant ocasions, no estava dominant el tempo del partit, i es veia venir que els riberencs necessitarien una acció a pilota aturada
per poder desencallar el partit. La següent ocasió va ser la de Tom Ripoll, que va encantar mig gol, i aquí una acció clara, que és l'expulsió de Cristian Gómez. Jo crec que s'equivoca, perquè tal com estava el partit, i ell ja tenia una groga, que va veure, crec que va ser el minut 10 o el minut o 15 de la primera meitat, s'equivoca amb aquesta acció. És una entrada mereixedora de targeta, potser si no hagués tingut la primera, però tenint aquesta no l'havia de fer, una falta al centre del cap, sense sentit. Però bé, el criteri del col·legiat també va ser molt estrany a l'hora de treure targetes. A vegades protestaves, i aquest és el segon gol, obra de Cheikh. A la segona meitat, el que dèiem, l'Hospi va sortir millor. L'exemple va ser que durant els dos minuts de la represa només va tocar la pilota a l'Hospitalet. Va començar a jugar amb la pilota i el Cerdanyola va patir. Fruit d'aquesta combinació de gairebé dos minuts de possessió, s'arriba aquest corna i a pilota aturada de nou. Per fi aprofitem una jugada d'estratègia, una molt bona rematada, també amb la col·laboració del Rio, que no va sortir bé a aturar la pilota. L'Hospi va sentenciar el partit. A partir d'aquí, de nou, pensàvem que l'Hospi agafaria la pilota i tornaria a controlar el partit, i no, va tornar a caure amb el parany de les accions del Cerdanyola, amb constants faltes i vorejant un joc, no diria que violent, però gairebé. Aquí, un penal que no va pitar el col·legiat, l'acció de Jodar era penal clar, i això va suposar, veiem la reacció de Carrillo, molt i molt emprenyat amb tota l'actuació del col·legiat. Deia que la falta que va provocar el gol de Dani Fernández no era falta, que es van passar aquest penal, i bé, el col·legiat no va estar bé per cap dels dos equips, però és el que diem, si un equip escalfa el partit, escalfa el col·legiat i s'entesta en posar-li difícil, després l'àrbit s'equivocarà. Per tant, si s'equivoca pel teu equip, doncs no haver conduït el partit cap a aquest guió. Jo crec que això els equips ho hauran de plantejar. Després una expulsió del jugador del Cerdanyola, que no va anar més enllà perquè el partit ja estava vora les acaballes. I bé, el millor que podem extreure d'aquest partit va ser el resultat. A mi em queda el dubte de per què no l'Hospi va saber controlar el partit i no va saber imposar el seu guió de partit. Es va deixar anar molt perquè el que proposava, o l'antifútbol que proposava els homes de Carrillo. Crec que aquí va ser l'error, perquè l'Hospi té més qualitat que el Cerdanyola, evidentment, i a més amb el seu camp, perquè estem acostumats a les nostres dimensions, sabíem que el Cerdanyola ho anava a passar malament, va plantejar el partit que més li interessava, i a l'Hospi, llevat dels 10 minuts de la segona meitat, no va saber imposar el seu joc, i afortunadament el joc d'estratègia amb un córner i el llançament magistral de Dani Fernández ens va fer sumar els 3 punts. Però en línies generals no va ser un molt bon partit. No ho sé en percentatge si és més mèrit del Cerdanyola o de mèrit de l'Hospitalet. No ho sé encara, eh? Doncs escoltem què van dir els protagonistes al final d'aquest partit. És futbol, eh? Al final, per mi, jo també penso que això és futbol, que cada persona és diferent. Jo era competidor quan jugava, que era dels que els agradava la brega també, i al final és el que hi ha. Hem d'intentar cadascú jugar amb les seves cartes, intentar-ho fer el millor possible i al final treure els punts per al teu equip. Nosaltres intentar fer un bon joc elaborat des de darrere, a vegades surt millor, a vegades surt pitjor, intentar pues, fer-ho molt atractiu, però també hi ha altres futbols que són completament diferents i que són igual de vàlids, perquè al final els resultats també et dona que són vàlids perquè guanyen partits. O sigui que al final és lliure de jugar tothom com vulgui i al final per això és el maco del futbol. Nosaltres sabem com és el contrari. El contrari és un equip que té un molt bon tracte a la pilota, que té una plantilla boníssima, és un equip amb una estructura econòmica i esportiva doncs, fora del que és la tercera divisió, i el que està clar és que nosaltres el que volem doncs, és intentar maniatar el rival, minimitzar amb un camp tan ample que per nosaltres és molt difícil, però jo crec que fins l'acció de la jugada de la falta, la primera falta no ha sigut ben defensada, la segona ha sigut un gran gol, indubtablement. Bueno, no hem patit molt, un parell de centros, no ha hagut cap opció clara de gol. Jo crec que l'acció més clara de gol de la primera part ha sigut la d'Alberto, que ha fet el retall al defensa, i us en recordo aquella jugada, que en comptes de tirar baix l'ha tirat a dalt, i era una opció doncs, per posar-la per davant el marcador. Sabíamos que el Cerdanyola podia practicar este juego y bueno, sabíamos que ibas a ser complicado. Al final tú no estás todo lo fino que quieres para poder contrarrestar esto y al final pues se da como se da. Pero bueno, ya te digo, es un buen equipo y saber a lo que juegan y ellos ahí aún más en su campo. Hoy aquí pues a ellos les cuesta más cuando tienen que proponer algo más de fútbol, entonces nosotros hemos podido pues sacar los 3 puntos hoy.
Aprofitem per saber quin jugador de l'OSPI heu escollit com el millor de l'últim partit, una enquesta que formulem cada setmana en el nostre perfil de Twitter. Així doncs, l'MVP de la jornada ha estat Dani Fernández. El capità va celebrar haver arribat al centenari de partits defensant la samarreta riberenca, marcant un gran gol de falta. Doncs sí, 100 partits, marca el gol que desllorica el partit, a més de manera espectacular amb un gran llançament de falta, i després la feina bruta en defensa va estar molt bé. Totes les pilotes que li arribaven pel seu costat les va treure amb solvència, va ajudar l'equip, va pujar, va tindre profunditat quan feia falta, va fer un partit molt i molt complet, i ens alegrem molt del capità, que recordem que penjarà les botes, encara que a cada roda de premsa li anem dient a veure si s'ho repensa, però em sembla que ho té molt i molt coll avall, que no continuarà la propera temporada, així que molt merescut aquest MVP. Ens alegrem molt pel bo del capi, del Dani, que va saber aixecar l'equip, i a part del golaç, molt seriós en defensa, sense cap errada a la passada, un partit molt, molt complet. Doncs la propera jornada de la tercera divisió es disputarà entre setmana, aprofitant la celebració de Tots Sants. L'OSPI, però, no jugarà, ja que el seu enfrontament al camp de Sant Andreu ha quedat ajornat degut a que els quadribarrats juguen partit de Copa demà dimarts a casa contra l'Atlético de Madrid. El proper partit serà diumenge a l'estadi municipal contra l'Horta. L'exequip de Xavi Molins ha guanyat un partit dels últims 5 disputats i vindrà a jugar aquest proper dijous al seu estadi davant dels Sants. Partit que pot ser trampa, no, Ferran? Bé, a l'Horta va començar la temporada com un coet, ho guanyava tot, de fet va estar co-líder durant un parell de jornades, semblava que no tenia sostre, i de sobte el mur, s'ha trobat amb un mur amb aquestes darreres jornades, ja passa, jo crec que els equips que no estan pensats per estar a la part alta de la classificació, sí que hi ha un moment a la competició en què físicament no tots els equips estan al mateix nivell, o al nivell que se'ls pressuposa, i aleshores aprofiten aquest decalatge de jornades per esgarrapar tots els punts possibles per després no passar-ho malament al final de temporada. Ja ho va fer l'any passat l'Horta, i crec que és el que li està passant. Tot i això, clar, sempre pot recuperar aquest esperit i tornar a jugar bé o tornar a tindre bons resultats. Per tant, jo crec que no va la badar, i a l'Horta ho posarà prou difícil. Espero que l'OSPI tingui la qualitat suficient i la constància suficient, i sobretot imposar el seu guió de partit. Si juguem el que vol l'Horta, patirem de la mateixa manera que l'OSPI ha patit si juga el que vol jugar el Cerdanyola o com el Granollers a la primera meitat. Per tant, l'OSPI ha d'imposar el seu guió des de l'inici, i jo crec que si ho fa així, a priori, no ha de ser impossible o tan difícil treure els 3 punts. Doncs veurem si l'OSPI, com dius, manté aquest guió i novament suma els 3 punts, perquè de moment sembla que està força intractable, almenys a casa, no acaba de lluir-se en el joc, però sí que és veritat que aquesta temporada els partits a casa sí que estan com més amarrats. Ferran Alcázar, moltes gràcies per venir. Doncs, i per cert, l'Escó, ja tenim la primera víctima de les banquetes de la temporada, l'Escó ha destituït el seu entrenador, és el primer del grup 5 de tercera divisió, bueno, esperem que sigui l'últim, que no ens agrada parlar de destitucions de místers. Comencen a ballar ja els caps dels místers. Doncs tornarà per comentar el que ha donat de si la resta de resultats dels equips de la ciutat al futbol territorial. En futbol masculí, a la segona catalana, el Pubilla Casa s'encadena a la quarta derrota consecutiva i baixa a la penúltima posició. Valuosa victòria de la Unificació en Belviche d'Alberto Morales, que li serveix per ascendir 3 posicions. A la tercera catalana, l'Hospitalense torna a perdre el seu camp, on només ha sumat 3 punts. L'equip, però, ocupa la mitja taula. I el Gornal torna a guanyar després de 3 jornades sense fer-ho. Els de Miqui Rodríguez recuperen confiança. En el mateix grup, golejada del Santa Eulàlia al camp de la Florida. Tot seguit, veurem el resum d'aquest derbi. El Campí continua en caiguda lliure i suma una nova desfeta. El Camp Buixeres, invicta, després de 9 jornades, supera el seu rival amb gols i bon joc. El Santa Eulàlia B lluita fins al final, però acaba perdent a casa. A la Divisió Nacional Juvenil, la Unificació en Belviche suma la segona victòria consecutiva en la seva visita a Llagostera. L'equip de Cristian Donaire surt del descens directe. En futbol femení, a la categoria preferent, el Pubilla Casas ensopega el seu camp en un conjunt de la part baixa. A la segona catalana, el partit de l'OSPI es va ajornar, mentre que la Unificació en Belviche va ser golejada per l'equip líder de la categoria. Per últim, l'OSPI B va sumar el primer triomf amb un hat-trick d'Estela Calzada.
I victòria contundent del Santa Eulàlia en el derbi de la tercera catalana. L'equip de David Rodríguez va mantenir la seva bona dinàmica i va superar amb facilitat el conjunt de Juan Martínez. Doncs sí, primer gol, una errada defensiva de la Florida, una cosa de la qual es queixa Juan Martínez, i Gerard Casas anotava el 0-1 al minut 16 de la primera part. Poc després, al minut 20, arribava el segon gol del Santa Eulàlia, el 0-2, marcat en aquest cas per Ricky Pascual, tot i que sembla que és més en pròpia porta, però al final l'àrbitre li va donar a Ricky Pascual. I és que amb el 0-2 el partit es va igualar, tot i que el Santa Eulàlia podria haver sentenciat abans del descans, amb una gran ocasió. A la represa, novament, el conjunt de David Rodríguez va tenir l'opció del 0-3, però el travesser va tornar a aparèixer. També va tenir opcions de marcar la Florida i també, en aquest cas, la pilota no va entrar de miracle. Un córner de l'equip de Juan Martínez no va ser l'1-2 per molt poc. I aquí la polèmica. Aquest penal xiulat a favor del Santa Eulàlia, jo crec que sí que és penal, tot i que el toca lleugerament, i Francesc Avilés aconsegueix el 0-3 al minut 57. Era ja la sentència, que a pocs minuts i amb 0-3 el Santa Eulàlia ja veia que els 3 punts serien per el conjunt de David Rodríguez. El 0-4 va arribar a minut 64, obra en aquest cas de Raúl Tocino, també no novament no és contundent la defensa de la Florida i finalment el Santa Eulàlia marca el quart gol i la Florida va aconseguir retallar distàncies una mica més tard. 75, Pau Aguilar, de falta directa, aconseguia marcar aquest 1-4. Sí, però aquest 1-4 de la Florida no va animar el conjunt de Juan Martínez, que ja sabia que era impossible remuntar. La Santa Eulàlia va acabar golejant. Primer l'1-5, marcat per Jordi Estopinyan. Una errada defensiva va permetre a Carles García Hulk anotar l'1-6, mentre que el darrer gol del partit, el definitiu 1-7, el va anotar Javier Niell. El Santa Eulàlia suma ja 17 punts, és quart, mentre que la Florida de Juan Martínez continua perdent pistonada i ja està en desena posició amb 12 punts. Sentim el que van dir els protagonistes d'aquesta golejada del Santa Eulàlia al camp de la Florida. Derrota bastante inesperada y a la vez pues durísima, ¿no? No dura, sino durísima. Hemos salido, hemos estado bastante bien los primeros 10, 12, 14 minutos y a partir de ahí, pues, sinceramente no sé qué ha ocurrido. Hemos estado desdibujados del campo, hemos desaparecido del campo y bueno, y al final, a la postre, pues un resultado que nos hace muchísimo daño a estas alturas de liga y felicitar a Santa Eulàlia por el trabajo que ha realizado. Somos al descanso 0-2, sabíamos que nos iban a apretar, aparte han hecho dos cambios ofensivos, han sacado a Dylan y Marcos, sabíamos que nos iba a costar, pero bueno, hemos resistido bien esos primeros minutos del inicio de la segunda parte y bueno, al final pues ha caído el tercero y creo que eso les ha deshinchado un poco. Los primeros 10-12 minutos hemos estado ahí compitiendo con ellos, de hecho hemos tenido dos ocasiones nada más empezar el partido para hacer el 1-0, pero bueno, está claro que venimos de una dinámica negativa, en la cual nos está costando mucho hacer gol y encajamos con mucha facilidad. Y bueno, la verdad es que a partir del segundo gol hemos intentado meternos y bueno, el tercero ya al principio de la segunda parte nos ha matado. Y a partir de ahí, pues bueno, nos hemos dejado llevar y de ahí el abultado 1-7 final. El grupo que tenemos, el conjunto, la unión, la fortaleza, no creo que dependa de la táctica o de si seamos mejores o peores. Yo creo que este año se ha hecho un buen grupo. Y nada, y creo que la unión que hay en el vestuario se traslada en el campo. Y realmente cuando juegas al lado de un amigo, hay buen rollo, pues todo suma. Fem ara un descans amb una petita pausa i tornem de seguida amb el bàsquet. El Torrons Vicenç TV l'Hospitalet segueix sense saber el que és guanyar el poliesportiu municipal del centre. Dissabte disposava d'una bona oportunitat per fer-ho davant d'un Menorca que fins aleshores comptava els seus partits per derrotes, però per tercera vegada els riberencs no poden regalar un triomf a l'afició. Enric Bonet, bona tarda. No hi ha manera, Bona tarda, Sergi. Bona tarda, Andrés. Bona tarda a tothom. La veritat és que el poliesportiu municipal del centre se'ns està resistint. Aquesta temporada jugàvem contra el Cué, ho teníem tot a favor, però els menorquins ens van sorprendre, van esborrar aquell 0-4 que portaven al seu caseller
i es van endur cap a Maó la victòria i ben merescuda, a més a més. Anem a repassar ara la resta de resultats d'aquesta última jornada de la Lliga Le Plata. L'Alacant apallissa l'Albacete, el que guanya per 35 punts de diferència. El Girona supera la pròrroga al Bàsquet Morón. El Real Murcia torna a guanyar i ho fa fora de casa. El Vic segueix sense guanyar cap partit i en aquesta ocasió perd contra un rival directe. I el Villarrobledo suma un nou triomf que el manté invicta a la competició. La classificació és comandada pels manxecs, amb 5 victòries. Amb una menys hi ha el Murcia i el Girona. Amb 3 triomfs veiem l'Alacant, la Foqueca i l'Almansa. Fora de les places de la fase d'ascens trobem el Bàsquet Morón, l'Ospi i l'Arcos Albacete. La Roda i el Menorca s'han estrenat aquesta jornada i el Vic continua sent l'últim classificat. Enric, manca d'encert, sobretot en el tir exterior, poc domini del rebot, segurament expliqui'm una mica aquesta derrota del CB l'Hospitalet en el poliesportiu del centre. Estones em va recordar moltíssim el partit davant del Real Murcia, en el qual el conjunt visitant es va apoyar sobretot en dos o tres jugadors que són els que porten el pes del partit. Aquí veurem a Jan Stanislav Urfila, el número 13, ara no ho veiem en pantalla, però va ser, sens dubte, l'artífex a la primera part del seu equip, el jugador del Bàsquet Menorca acaba amb 11 punts i 5 rebots i aquí tenim l'artífex de la segona meitat, Richo Jeron Félix Pack, el número 23, que ens va mortificar amb 18 punts al llarg del partit amb unes ratxes encistelladores de Déu-n'hi-do. I el seu Hospitalet va ser incapaç de frenar un equip que jo crec que va ser millor, especialment en el tercer quart i especialment en els darrers 5 minuts del tercer quart. Aquí tenim una cistella de l'Edgar San Epifanio, que feliçment tornava després de la lesió que es va fer ara fa 5 setmanes, des del 20 de setembre en partit de Lliga Catalana davant del Club Bàsquet Prat, que l'Edgar San Epifanio no podia jugar. Aquí veiem un ex del seu Hospitalet, com és l'Andreu Matalí, i com dic, el tercer quart va ser definitiu perquè el Bàsquet Menorca ens va treure 8 punts de marge, més els 6 que ja duia de la mitja part, van obrir el darrer quart amb 14 punts de diferència, que són moltíssims, i el seu Hospitalet no va poder donar la volta al marcador. Aquest hi ha un altre dels figures del Bàsquet Menorca, Javier Hernández. Em va agradar força la direcció de joc del conjunt del Bàsquet Menorca, amb Jorge Jiménez, el propi Javier Hernández, el número 22, i, com dic, el seu Hospitalet que es va veure frenat, igual que va passar davant del Real Murcia, per un equip que segurament va jugar millor i, per tant, va mereixer la victòria. Pel seu Hospitalet el que va fallar moltíssim va ser el tir. En tirs de dos ens en vam anar a un 67,5% d'encert. És veritat, és molt alt aquest percentatge, però amb triples vam estar molt, molt desencertats. Un 18%, 4 triples de 22 intents, i això va pesar moltíssim. A més, tirs com aquest, ara del Jorge Jiménez, que d'alguna manera fan complir les lleis de Murphy quan ho tenen tot més en contra, amb la botzina ja amenaçant, i anoten un llançament que trenca completament la defensa del Torrons Vicenç. Finalment, doncs, derrota de 13 punts de diferència, inesperada, però, com dèiem la setmana passada, no ens hem de confiar perquè l'Èstia Menorca venia aquí sense cap pressió i ens va sorprendre d'allò més. Parlaves també de tirs. Tirs lliures 6 de 14, 43%. Tampoc és que sigui ni molt menys un percentatge per partir de coets. No, en el tir lliure el que passa que en vam tirar 14 només, com ara deies. Sí, no són molts, però clar. No hauria fet la diferència. El triple sí que pesa més perquè llançant-ne 22 com en llences, només que haguéssim anotat 5 o 6 triples més, la dinàmica del partit canvia molt. I no se sap mai què pot passar, però evidentment dona més ales a l'equip i sobretot als jugadors, perquè en moments així, entre la defensa que t'estan fent per una banda, tu que estàs acusant els nervis, els llançaments acaben sent molt diferents de com serien si poguessis anotar amb un millor percentatge. Però bé, així van anar les coses. Com dic, l'Èstia Menorca crec que guanya justament. Va ser un partit molt similar des del meu punt de vista amb el del Real Murcia. Així doncs, res a dir i a mirar doncs, de capgirar la situació en les properes dues setmanes que juguem a fora. Doncs escoltem què van dir els protagonistes al final d'aquest partit. Han jugado bien, nos han llevado su partido, nos han cortado totalmente el ritmo, no hemos podido correr y luego nos han hecho mucho daño al principio debajo del aro y luego han estado muy acertados en los momentos en que nosotros empezábamos a sacar cabeza. Pero bueno, hay que estar a las duras y a las maduras.
Contents, molt contents, perquè crec que l'equip s'ho mereixia. Portàvem bé tota la pretemporada, temporada treballant bé, però una mica l'ansietat, la falta d'encert, ens havien portat a perdre aquests primers quatre partits. Penso que avui doncs, ens hem alliberat, hem treballat com un equip, hem intentat ser el que volíem i ho hem aconseguit, hem trobat l'encert i bueno, molt contents per aquesta primera victòria. Bueno, yo me siento muy bien, la verdad es que la rodilla está respondiendo súper, súper bien y nada, jugando la tengo casi olvidada, o sea que es un punto muy positivo y nada, seguir trabajando para que quede mejor todavía. Després d'aquest últim partit, com fem sempre, vam llançar al nostre perfil de Twitter l'enquesta per escollir a l'MVP de la jornada. Tots i totes vosaltres heu escollit com a millor jugador a Edgar San Epifanio, que en el dia que tornava a vestir-se de curt després de la seva lesió va protagonitzar una actuació notable. Estem segurs que amb la tornada d'Edgar l'equip guanyarà i molt amb la faceta ofensiva, Enric. Doncs no hi ha només pels 12 punts que anota, tornant d'una lesió que ja és notable, sinó sobretot pels intangibles. Aquesta assegurança que dona a l'equip quan ell és en pista, se sent molt recolzat el Joan Creus si ell hi és, l'Antoni Líria, que va jugar 4 minuts, lògicament també ho notarà quan ell estigui al seu costat. Per tant, jo crec que aquest 53% que veiem aquí que li donen el seu vot, doncs està justificat en bona mesura per aquests fets que esmentem. Però, evidentment, també hem de recordar el bon paper del Xota Guelasoni amb aquests 13 punts, 5 rebots, el Joan Creus amb 8 punts, 5 rebots, 5 assistències, també va fer un bon partit, tot i la derrota, i em va agradar molt una setmana més, i mira com ho venim repetint, el Javi Rodríguez, que, per cert, aquest dissabte feia anys, per tant, el felicitem des d'aquí. Va acabar el Javi Rodríguez amb 9 punts, 6 rebots, una assistència, 3 recuperacions i un tap. Per tant, a nivell personal va poder bufar les espelmes, content i feliç, tot i la desfeta. Doncs el Club Bàsquet L'Hospitalet visitarà el proper dissabte la pista de l'Albacete Bàsquet, equip que va eliminar els riberencs dels play-offs del títol als quarts de final la temporada passada. Els manxecs no es troben tan forts com l'any passat, però tot i així continuen sent molt perillosos, amb jugadors imponents a la pintura com Marcus Van Van o el basc irlandès Jordan Davis. Partit complicat, sobretot fora de casa. És veritat que l'Hospitalet està jugant bé fora de casa, però no és precisament una bona pista per visitar, i més després d'haver perdut de 30 punts com a portal l'Albacete, que tiene ganes de ressarcir-se. Sí, el que passa que parlava el José Manuel Oya de trobar-se, de tornar a tenir les sensacions, molt important que l'equip sigui ell mateix. Jo crec que el pavelló del Parque, que com tothom sap és una de les meves pistes preferides, crec que és un bon escenari perquè el seu Hospitalet pugui tornar a treure's l'espina del partit anterior, que és el que ens va enfrontar el Bàsquet Menorca. Així doncs, sóc optimista. Podem tornar d'Albacete amb una victòria que, evidentment, tornaria a nivellar aquesta classificació, una classificació en la qual només el Villarrobledo està imbatut. En tota l'Alep Plata, conferència oest i conferència est, el Club Baloncesto Villarrobledo segueix imbatut. Per tant, això, en certa mesura, ens afavoreix que estigui tot tan congestionat, tot tan apretat, perquè d'alguna manera et fa que no baixis molt les posicions. Bon lloc per anar a guanyar aquest dissabte. Mira que vam tenir el Villarrobledo aquí. Va ser un partit amb pròrroga. Les pròrrogues a vegades són tirar una moneda a l'aire i... I sense Creus, aquella pròrroga, recordo. Exacte, eliminat per faltes... No, hi ha temps encara per reaccionar i jo confio força amb els jugadors, amb el José Manuel. I, escolta, repetim una vegada més, equip nou, pràcticament, només 5 jugadors de la temporada passada i a sobre amb lesions. L'Ivan García aquesta setmana no va poder jugar, una punxada al bessó per precaució va fer que es quedés fora de la convocatòria. Jo crec que, com solem dir, l'important és com acabem, no com comencem. Fixem-nos al Real Canoe la temporada passada, sempre ho dic, l'Ulsa Valladolid fa 2 anys, el Sornotza, vull dir, jo crec que és bon moment per començar ja a torçar la mala dinàmica. Tot i així, el CB L'Hospitalet s'enfrontarà a un equip que aquesta jornada ha anotat 36 punts, potser massa pocs punts per a un equip que vol lluitar alguna cosa a la Lliga Alep Plata. És curiós i tot. Jo feia anys que no veia un equip anotar tants pocs punts i puc presumir de veure bastantes competicions i de bastants equips. Però sovint també passa que l'equip contrari et pot avassallar clarament en defensa, i és el que dèiem ara fa un moment. Comences a fallar
tirs, no trobes les passades adients i al final aquest 71-36 és un bon reflex del que passa a la pista. Jo crec que l'Albacete Bàsquet no tornarà a fer un paper com el del dissabte passat amb el Lucentum Alacant, però tot i amb això jo crec que se'ls pot guanyar. Perfecte, doncs Enric, la setmana vinent, dilluns, quedem aquí per comentar la darrera hora del Torrons Vicenç Estrella a l'Hospitalet. I abans de marxar, molt ràpidament, dues notes molt positives, perquè no sigui dit. La primera, hi havia un gran ambient al pavelló municipal del centre, molts seguidors menorquins. Que maco és quan les dues aficions no provoquen cap incident, cap insult, perquè a vegades subratllem els fets negatius, també valorarem el positiu. I l'altre fet molt destacable, Èstia, la Fundació Èstia, que és el patrocinador del bàsquet Menorca, s'encarrega de sensibilitzar la societat en general de les malalties mentals. Jo crec que també, una vegada més, el bàsquet és l'avantguàrdia de com capgirar certes injustícies que a vegades cometem i, per tant, un aplaudiment a la Fundació Èstia i al bàsquet Menorca. I tant que sí, una gran acció solidària. Quedem aquí dilluns vinent, Enric. Salut i bàsquet. Nosaltres seguim parlant de bàsquet i ho fem repassant els marcadors de la resta d'equips a les categories territorials. A la Copa Catalunya masculina, la SKU contra el Badalonès als darrers minuts de partit. A la primera catalana, bones victòries a domicili del Centre Catòlic i de l'Aico i Blanc. Els del barri del centre encadenen el segon triomf consecutiu, mentre que els d'Aico i Blanc representa el tercer. A la segona catalana, en canvi, Tecla Sala i Sant Josep obren i Sant Josep Obrer perden juny les seves pistes. Pel que fa als conjunts femenins, a la Copa Catalunya, el Joventut L'Hospitalet perd el poliesportiu municipal de les Planes contra la Sant Adrià B. Les noies de negre van anar sempre a remolc del seu rival. A la primera catalana, tercera victòria en 7 jornades de la S. En el derbi del cap de setmana, la SB s'imposa per 9 punts de diferència al Joventut B. I per últim, el bàsquet cadira de rodes, com quedem l'Hospitalet, va debutar a la Lliga Catalana perdent en la seva visita a Granollers. I com dèiem, victòria de la SB en el derbi. A principi de temporada haguéssim qualificat aquest triomf, aquest resultat de les de Santa Eulàlia com una autèntica sorpresa majúscula. Però, veient com va la temporada, ningú es pot estranyar del bon partit de l'equip de Javi Solomando. Doncs tota la raó, Sergi, perquè la S acaba de pujar, és un equip que ve de la tercera catalana, però que realment està rendint a un nivell que, bé, que jo crec que sorprèn fins i tot elles mateixes, i el propi entrenador i el propi club, el rendiment de la SB, però de moment benvingut, evidentment, sigui. I en canvi el Joventut L'Hospitalet, doncs, és la història contrària. És un equip que l'any passat va quedar cinquè, que havia d'estar en principi a la zona alta, però que no acaba de trobar el tempo en aquesta nova temporada i de moment només porta una victòria. Un partit on el cal destacar el millor inici del Joventut L'Hospitalet per 11-4 en els primers 5 minuts, però l'AS va reaccionar i va acabar el primer període guanyant per 13-21. A partir d'aquí, les de Santa Eulàlia van saber gestionar aquesta diferència per acabar guanyant el partit per 46-53. Sí, amb Andrea Silveria, 14 punts com a la màxima encistelladora del partit i per part del Joventut L'Hospitalet destacar els 11 punts de Maria Hernández. Cal destacar que ara la SB és tercer, amb 5 victòries i 2 derrotes, mentre que el Joventut B, de David Calpe, és ara mateix penúltim, amb un triomf i 4 partits perduts. Doncs sentim què van dir les protagonistes del partit del derbi entre la S i el Joventut L'Hospitalet B. Si en el partido no estamos, pues una coge la dinámica de otra, negativa, nunca la positiva, y lo que tenemos que trabajar es eso, es decir, que lo negativo se convierta en positivo constantemente, porque si no, iremos para abajo y no puede ser esto. Hem sabut amb la zona canviar el ritme del partit, hem tingut molts altibaixos, però al final crec que hem sabut respondre en tot moment, hem tingut el partit relativament controlat sempre i al final, sobretot amb el final ajustat, hem pogut aguantar, hem ficat tirs lliures importants i crec que això ha estat la clau al final. Jo crec que és més actitud, perquè la física hem aguantat bé, no sé, jo crec que ha sigut l'actitud i prou. Que han posat més actitud elles que nosaltres i mira, actitud a vegades també guanya. Crec que no hem començat gaire bé, almenys anant cert en el tir, i a poc ens hem anat ficant. La primera part hem sigut una mica irregulars i a la mitja part hem agafat un avantatge que hem pogut aguantar la segona. I tercera victòria consecutiva de l'Aico i Blanc, que presenta candidatura per ser un dels equips que opten a l'ascens a la Copa Catalunya. Triomf a la pista de l'Esfèric Terrassa per 59-67. Victòria basada en el bon inici de l'equip de Josep Maria Marçà i Quim Sánchez. Primer parcial de 6-13 i des de llavors sempre va estar per davant en el marcador.
A la mitja part va ser quan els locals van aconseguir reduir les distàncies a només dos punts, 31-33. Però el bon inici de tercer període, amb un 2-9 de parcial, va fer que el Coiblanc tornés a marxar en el marcador. Al darrer quart, l'equip de Marça i Sánchez es va limitar a jugar amb intel·ligència i mantenint sempre les distàncies fins a arribar al resultat final, el 59-67. Ignasi Balbé, amb 15 punts, va ser el màxim encistallador d'un equip que ara mateix està a les posicions de dalt, amb 3 victòries i una derrota. La setmana vinent, el conjunt hospitalenc descansarà, ja que el seu partit davant del Vila Torrada s'ha ajornat el dia 22 de desembre. El Club Kion va sumar 11 pòdiums en el campionat de karate de l'Associació Cultural Recreativa La Pau, un dels més importants de Barcelona i que va tenir lloc al complex esportiu de la Mar Vella. Els i les karateques del Club Hospitalenc van aconseguir 4 medalles de bronze, 4 de plata i 3 d'or, les que es van penjar Nil de la Cruz en comitè, sots 21, i la gran perla del Kion, Carla Gàmiz, que va pujar fins a 2 vegades al més alt del podi en kata i comitè. Dit això, fem un repàs als resultats del cap de setmana poliesportiu. En categoria masculina, el Rugby Club L'Hospitalet va estar a punt d'endur-se la victòria al camp de la Sant Boi en AB, el riberenc que situen ara en 6a posició. A la segona divisió B de futbol sala, el Beisport puja a la segona plaça després de sumar 3 punts al Sergio Manzano. A la tercera catalana, l'Aix no va tenir cap opció davant del Penyes Plugues. De la seva banda, la Lenya va sumar un punt i segueix a la zona tranquil·la de la classificació. A la primera nacional de waterpolo, el Club Natació L'Hospitalet va perdre en el seu debut a casa. En tenis taula, l'Hospi continua amb la mala ratxa de resultats i ara és penúltim. I a la Copa Catalunya de Béisbol, el partit de l'Hércules contra el Sant Boi es va suspendre per la pluja. En categoria femenina, a la segona divisió de futbol sala, l'Aix va caure a casa contra el segon classificat. Qui tampoc va poder guanyar a casa va ser l'INEF Rugby Club L'Hospitalet, que va perdre contra el Majadahonda. De seguida veurem el resum d'aquest enfrontament. En waterpolo, la S no va tenir cap opció a la piscina del Boadilla. Millor li van anar les coses al Club Esportiu Voleibol Hospitalet, que es va retrobar amb la victòria a la pista del Sant Cugat i amb la bona notícia del debut de la júnior Carol Melenciano. Per últim, en softball, el partit de l'Hércules també es va suspendre per la pluja. I l'INEF Rugby Club L'Hospitalet va perdre el liderat en solitari de la divisió d'honor en perdre per 0-12 contra el Majadahonda. Les riberenques passen ara a la tercera posició, a 2 punts de distància del Complutense Cisneros i del Majadahonda. Sí, pel que fa al partit, comentar que va estar marcat per la pluja que va caure al llarg de tot dissabte i també el mateix diumenge. El terreny de joc estava molt enfangat, molt passat i al final el físic es va imposar. L'INEF Rugby Club L'Hospitalet va començar bé, portant la iniciativa, però mica en mica va anar perdent empenta. Les noies que dirigeix Maria Rivera no van estar bé a les fases estàtiques del joc. Els costava moltíssim jugar a la mà i quan quedaven 5 minuts per marxar al descans, les madrilenyes van anotar un assaig que trencava el 0-0 d'Electrònic. La seva autora va ser Cecília Huarte. En els darrers instants del primer temps, Aixel Ramon va intentar escurçar distàncies amb un xut a pals que va sortir desviat. A la segona meitat, la consigna era no perdre tantes pilotes i mostrar-se més fortes a les melers, però realment ahir no era el dia de l'Hospi. La cosa es va complicar als 10 minuts de la represa, quan el Majadahonda va sentenciar l'enfrontament amb un bon assaig de Maria García i la posterior transformació, després de l'assaig de, com dèiem, de Maria García, la transformació que va posar el definitiu 0-12 en el marcador. Aquest resultat suposa la primera derrota de l'equip aquesta temporada a la divisió d'honor després de 5 jornades disputades. Ara, la Lliga s'atura pràcticament un mes i tornarà el darrer cap de setmana del mes de novembre. L'INEF Rugby Club L'Hospitalet visitarà llavors el camp del Sants Scrum. Escoltem què van dir les jugadores i l'entrenadora Maria Rivera després d'aquest partit. La división de honor, cada partido va a ser una final, así lo han demostrado los otros 4 primeros partidos que hemos hecho y este pues ha sido otra muestra de eso. En los detalles va a estar los resultados entre la gente que disputa los playoffs y todo el mundo quiere lo mismo, quiere estar arriba y hay que hacer las cosas muy bien hechas. Porque a nosotros nos agrada hacer un joc más dinámico, pero bueno, las condiciones son las que ya y no creo que hayamos sido capaces de tirarlas endavant amb el camp que teníem, però bueno, ens haurem d'acostumar, treure la garra al següent partit i
intentar-ho millorar. Las condiciones del terreno no nos han ayudado a hacer nuestro juego más dinámico. Las tuches hemos estado bien, en las melés, ellas tienen una melé bastante trabajada, llevan muchos años, sobre todo la primera línea de ellas, muchos años juntas, entonces se conoce muy bien. Nosotros estamos ahí introduciendo algunos cambios, nos faltan algunas jugadoras, pero bueno, cosas a mejorar y a seguir trabajando, y esto nos sirve para crecer. En waterpolo, segona derrota en dos partits del Club Natació L'Hospitalet, que encara està en procés d'adaptació a la nova categoria. Després de molts anys, el partit es va disputar a la piscina exterior de la instal·lació. Sí, i mira que la pluja va caure amb força durant el dissabte. La piscina és climatitzada, per tant, cap problema pels jugadors. Les persones i els periodistes ja és una altra cosa, però en tot cas, com dèiem, teníem moltes ganes de poder jugar a la piscina exterior de les piscines municipals, però no va ser un bon partit, sobretot a l'inici. El conjunt de Vicent Sousa va sortir una mica potser adormit, 0-2 al primer període, errades en atac, errades en defensa, i això doncs va provocar que el Metropole tingués aquest 0-2 de distància en el primer període. I un cop finalitzat aquest primer període, l'equip de Vicent Sousa va millorar i va estar molt més ficat dins del partit. Gràcies a això, els següents quarts van ser molt més igualats i fins i tot, en moltes ocasions, els hospitalencs van estar a prop d'empatar i competir pel partit. Però en aquests casos passa molt que anar sempre a remolc desgasta i finalment l'equip de Vicent Sousa doncs mai va aconseguir completar aquesta remuntada. Ho van intentar, però mai va aconseguir l'Hospi estar empat o ni tan sols, evidentment, tampoc estar per damunt del Metropole. Amb dues derrotes, el Club Natació L'Hospitalet continua sense cap punt la setmana vinent i hi ha descans. I dintre de dues, l'11 de novembre, l'equip de Vicent Sousa visitarà la piscina del Castelló. Sentim què van dir els protagonistes del partit d'aquesta derrota entre el club del Club Natació L'Hospitalet davant del Club Natació Metropole. El problema ha sigut que, bueno, som el primer partit aquí a casa. L'ansietat per guanyar, per fer-ho bé, a vegades pues, el que te fa és cometre errors d'infantil, bueno, sempre el primer gol, que no es pot fer un fallo així tan al principi de partit. I clar, el problema és que quan ja comences a fallar jugades, a fallar xuts, encara li falta aquesta fortalesa mental per arribar a assumir aquests errors i convertir-los en accions favorables per l'equip. És una categoria nova que hem de pujar. El nostre objectiu sempre és competir i sortir al màxim, però hem sortit una mica freds perquè ens falta una mica aquesta adaptació com el primer partit i hem tingut ocasions, però hem fallat molt. Llavors això ens ha fet perdre el partit. Bé, hem començat una mica fluixets, ens han fet un parcial de 0-2, que és el que hem anat arrossegant al llarg de tot el partit, i jo crec que això és el que ens ha condemnat. I com cada any, tot l'esport de la ciutat es va reunir a la nit de l'esport, esdeveniment celebrat al Teatre Joventut i que va servir per premiar a 57 esportistes i entitats, a més de repartir 5 mencions especials. Doncs sí, una gala bastant entretinguda, bastant més amena que potser en altres edicions i que va servir doncs, per, com dèiem, homenatjar a diferents personalitats de l'esport de la ciutat i també per premiar aquells equips i esportistes que van tenir alguna actuació destacada la temporada passada, tant en esport individual com en esports col·lectius. En esport individual, com sempre, destacar entitats que tenen sempre molta representació. L'ISS, l'Hospitalet d'Atletisme, sempre és una entitat que porta moltíssims èxits. També el Gimnàs Piràmide, que després podrem parlar amb el seu director, amb el Francisco García. I també una de les entitats que sempre té molts premis va ser el Talma L'Hospitalet. En col·lectius, doncs, tots els equips que van aconseguir un ascens la temporada passada van estar presents al Teatre Joventut i tots van poder tenir el seu reconeixement per aquesta bona temporada la temporada passada. En quant a les mencions d'honor, doncs, com sempre es van repartir en aquest cas 5. Ovidio Ríos, el president de l'Associació Ciclista Belvitge, Agustín Martínez, dirigent de la secció d'aigua de l'Agrupació Esportiva Sant Eulàlia, de l'ES, Maria Uller, una responsable d'esports de l'àrea d'esports durant molts anys i també, sens dubte, la precursora de la gimnàstica artística a la ciutat de l'Hospitalet, i també es va celebrar els 30 anys del Club de Futbol Americà de la ciutat, dels Pioners, i també amb Francisco García, el responsable del Gimnàs Piràmide, també responsable del Mundial d'Altrofilla, que es va dur a terme el mes d'agost, i que d'aquí a uns instants podrem parlar amb ell. Anem a sentir què deien els protagonistes d'aquesta Nit de l'Esport 2018 al Teatre Joventut. Dels 400 metres tanques, per tant... Agradecer también el trabajo que tuvo Armando, que fue el presidente que más años estuvo dentro del club, y sobre todo agradecer a
todos los deportistas que tenemos en el club, al equipo sub-13, sub-15, al femenino, al cadete, al junior, al senior, que sin ellos, sin los deportistas, el club, por mucho que queramos, no existiría. Por eso, gracias a todos. Si os haig de dir la veritat, pensava que em jubilaria i no hi veuria com... O sigui, no veuria un gimnàs, però no ha estat així. És per això que dono les gràcies a la Núria, us ho deixo tots dos, al Christian i a tots els meus companys, per escoltar a la Nani per una banda i a mi per l'altra per poder fer-ho possible. Moltes gràcies a tots. Gràcies, companys. Este reconocimiento no es para mí solo, es para la entidad también, porque son todos los que están. Agradecer a la familia y a los amigos también y que me pidan pedirle perdón por los ratos y los que la vemos privado de su compañía por dedicarnos al deporte. No creo que merezca este reconocimiento, ya que mi participación ha sido siempre desde el corazón, por los chavales y chavalas a los que hemos apoyado siempre. Compañeros de la S, seguro que me aludo de alguno, pero quiero daros las gracias sobre todo a mi amigo y gran pesadilla Ricardo, que es el que poco a poco fue involucrándome en todo esto. A Jordi Blasco, el polibueno de nuestro trío. A Fernando Leiva, gracias presidente, por haber contado siempre conmigo. Como deportista, entrenador, juez y directivo, ha sido un camino largo para llegar aquí, pero no lo he hecho solo. Lo he recorrido con las personas más importantes de mi vida. Una de ellas es mi esposa Chelo. Y la otra es nuestra hija Ilenia. Avui a l'entrevista hem volgut convidar Francisco García, una de les mencions especials de la nit de l'esport 2018 que es va celebrar el passat divendres. Des del punt de vista esportiu ho ha guanyat tot en el món de la halterofília màster i aquest estiu va ser el cap visible de l'organització del Mundial que es va dur a terme al poliesportiu del Gornal. Francisco García, molt bona tarda, gràcies per venir al programa. Hola, buenas tardes, bona tarda. I el següent, enhorabona per aquesta menció especial, que veient lo emocionat que estaves, visiblement emocionat, imagino que era un premi i una menció que et feia molta il·lusió. Pues sí, la verdad es que fue un honor, un placer y una responsabilidad recibir ese premio. Y bueno, fueron un cúmulo de emociones por las que no pude, bueno, detener mi sensibilidad y escondidita, ¿no?, que tengo. Así que, bueno, agradezco mucho la mención y que todo haya salido, pues, tan bien, ¿no?, después de todo lo que hemos hecho. ¿Qué suposa para Francisco García rebre aquesta mención de honor? Imagino que, como a mínim, un digne reconeixement a una gran trajectòria en el món de l'esport a la ciutat. Pues sí, la verdad es que es un reconocimiento importante para mí. Después de 40 años de halterofilia y 35 años de entrenador, y bueno, como sabéis, pues durante esos 35 años, pues en el gimnasio Pirámide, pues hemos estado haciendo un sinfín de cosas, entre ellas la halterofilia, por la que en principio se me ha hecho esta mención. Ets un home amb una llarguíssima trajectòria esportiva, ho comentaven, organitzativa, t'has destapat en aquest últim estiu, creador del Club Pirámide. El teu discurs va ser molt llarg, però és que realment era necessari, no?, perquè fas tantes coses que havies d'agrair a moltíssima gent. Pues sí, la verdad es que es una cosa que no he hecho solo. Las cosas se hacen bien siempre cuando tienes un buen equipo a tu alrededor. Y bueno, el equipo más fabuloso que he podido tener, pues es el de mi familia, mi mujer Chelo y mi hija Ilenia, que bueno, desde que fundamos el Pirámide en el año 83, pues hemos estado ahí intentando, pues, que nuestros proyectos, nuestros sueños se hagan realidad. Y a més enllà del teu premi, que era individual, com sempre, el Pirámide va ser un dels... I parlaves ara d'equip, doncs el Pirámide va ser sempre, com sempre, una entitat amb moltíssims premis en aquesta nit de l'esport, que també imagino que t'omple d'orgull, no?, veure que, diguem-ne, totes les persones que componen el Pirámide també tenien el seu premi, en aquest cas esportiu. Sí, la verdad es que sí, realmente la danza urbana y la danza acrobática del Pirámide ha ganado muchísimos más premios que la halterofilia. En el año 2016 se obtuvieron aproximadamente unos 50 podiums a nivel nacional e internacional. 2017 conseguimos 90 y en este año 2018 la Escuela de Danza y Acrobacia Pirámide ha conseguido más de 100 podiums,
cosa que, bueno, desde luego es muy superior a todo lo que haya podido conseguir yo en halterofilia. Ho explicaves precisament el divendres passat, en el Teatre Joventut, que vas crear en el seu moment el gimnàs Piràmide i que, mica en mica, les seccions no han parat de créixer i desenvolupar-se. No només halterofilia, ara comentaves la dansa. No sé si en el futur veurem que es crea alguna secció més, si tens força per dur-les endavant. Bueno, no sé si crear alguna sección más, pero lo que sí queremos hacer es que las tres secciones principales de la escuela del gimnasio pues sigan creciendo y bueno, pues que podamos hacer pues especialmente alguna cosa importante para la ciudad, como crear algún evento nuevo, desarrollar algún evento nuevo o bueno, pues hacer que los que estamos llevando a cabo pues tengan una mejor repercusión. Aquest passat estiu va ser en part protagonista d'un esdeveniment esportiu molt important a la ciutat. De fet, podem dir que és el primer esdeveniment esportiu de caràcter mundial que tenia lloc a la ciutat, que va ser el Mundial d'Halterofilia Màster, del qual tu en vas ser organitzador. Suposo que, com s'acostuma a dir, t'omple d'orgull i satisfacció doncs, haver pogut organitzar aquest esdeveniment que, com dèiem, és de caràcter mundial. Sí, ha sido, como dices, el primer campeonato mundial en la ciudad y también el primer mundial de halterofilia que se ha celebrado en toda la historia en la península ibérica. Se habían celebrado campeonatos europeos, pero nunca un mundial de halterofilia en la península ibérica y bueno, hemos tenido el honor de poder celebrarlo aquí en nuestra ciudad. Ya no només celebrar-ho, sinó l'èxit que va suposar aquest mundial a totes les parts. I tu que et saps, precisament ho saps, però tot esportistes, organitzadors, públic, tothom et va felicitar. No sé quantes felicitacions vas rebre durant aquest mes d'agost del 2018, Francisco, però van ser moltes, moltes, moltes. Sí, la verdad es que estamos muy satisfechos con el resultado y bueno, durante el propio campeonato y después estuvimos recibiendo unas, no solo felicitaciones, sino unas valoraciones muy, muy altas que, bueno, que culminaron en propuestas de ofrecer al mundo nuevamente nuestra ciudad como sede de campeonatos importantes de halterofilia de cualquier edad, no solamente máster. De fet, es va considerar com el millor mundial d'halterofilia màster i amb dades molt importants, no? Com el número de participants, que va ser molt més elevat, i també, molt important també, el número de dones participants, que va estar també a un nivell altíssim. Sí, la verdad es que se rompieron cifras con respecto a los campeonatos anteriores. Tuvimos más de 50 países compitiendo con unos 900 deportistas y bueno, la representación femenina prácticamente se duplicó con respecto a años anteriores, con lo que, como dije, pues podrían ser quizá los primeros campeonatos halterofilia máster de la igualdad de la historia. Además, también tuvimos algunos otros indicadores como bueno, hemos sido los primeros y de momento únicos campeonatos mundiales de halterofilia que se han hecho con dos plataformas. Una de ellas fue, con mucho orgullo lo digo, la plataforma que se empleó en los Juegos Olímpicos de Barcelona, que la pudimos recuperar para el evento, y eso además fue también un valor añadido para muchísimos deportistas que estaban deseando que les tocara en esa plataforma. ¿Com és el procés de portar tot un mundial d'halterofilia màster a l'Hospitalet? Perquè, si no m'equivoco, Turín 2013 té alguna cosa a veure i, de totes maneres, suposo que en un primer moment t'ho imagines, però quan ho comences a comentar, potser algú em diu aquesta és una idea boja, impossible, tot plegat, com va sorgir i com s'acaba al final posant a la pràctica? Bueno, llevábamos ya algunos años compitiendo en europeos y mundiales y, bueno, en 2013 pues mi hija y yo que estábamos allí y mi mujer desde aquí, que estaba ya pues manteniendo el gimnasio mientras nosotros estábamos compitiendo allí, pues pensamos que quizá podríamos solicitarlo, ¿no? Así que hicimos la propuesta, la Federación Internacional pues nos dijo que hiciéramos una propuesta importante y la tendrían en cuenta. Así fue, para 2014 oficialmente ya se puso en candidatura Hospitalet para este año 2018, por supuesto, y en 2015 pues llegaron las votaciones y bueno, conseguimos superar a Estados Unidos y a Canadá. Después, a partir de ahí, pues desde luego todo y durante todo ese tiempo pues fue un trabajo en conjunto con el Ayuntamiento, que ha sido desde luego
junto con el Pirámide, pues el responsable de que el evento no solo se celebrara aquí, sino se celebrara de la manera en que lo ha hecho, pues con esos indicadores superiores a los que anteriormente se habían obtenido en otros campeonatos. Y que quizá, pues aunque tú lo has dicho primero, que quizá hayan sido los mejores de la historia. Queremos creerlo y además creemos que es así realmente, porque hemos recibido muchas muy buenas valoraciones y bueno, estamos la verdad que muy, muy satisfechos, muy, muy contentos por haberlo conseguido. De fet, la pròpia Federació Internacional creiem que també ho considera així, que ha estat un èxit a nivell d'organització, participació, resultats, perquè la nit de l'esport també es va desvetllar un secret que més o menys s'anava comentant, i és que la Federació Internacional té en ment doncs celebrar més esdeveniments a la ciutat de l'Hospitalet. O sigui, això és la millor prova. Sí, la verdad es que sí. Eso ha sido el colofón, digamos, de las valoraciones, ¿no? El que podamos tener en punto de mira aquí a la Federación Internacional para que continuemos celebrando futuros eventos y que, bueno, estamos deseando pues llevarlos a cabo. Podem especificar una mica més quin mundial d'halterofilia o quin europeu d'halterofilia podria venir a l'Hospitalet? Absolut, bueno, juvenil... Pues se han barajado, en las conversaciones se han barajado diversos, incluso se comentó de hacer un Gran Prix internacional con un carácter incluso anual. I una altra faceta que tens és l'esportiva i que potser una mica ara és la més desconeguda pel fet que en el Mundial d'Halterofilia d'aquí de l'Hospitalet no vas participar per centrar-te en organitzar, però ets un habitual participant en europeus, en mundials, en campionats d'Espanya d'halterofilia màster i a més amb molt nivell. Tens diversos campionats del món, campionats d'Europa, campionats d'Espanya, tens rècords. Realment el teu currículum com a esportista també és molt, molt, molt llarg. Bueno, pues sí. La verdad es que 40 años de halterofilia dan para mucho y cuando lo llevas tan arraigado a ti mismo y crees que este deporte pues puede ayudarte tanto en todos los aspectos, pues al final seguramente que el deporte te devuelve esos favores que tú le puedes hacer. I és un tema que comentaves molt durant el mes d'agost, no? La importància de que la gent no deixi de fer esport, de que la gent en aquest cas halterofilia màster continuïn fent esport, i és una de les coses que més impressionava, no? Potser d'aquest esport, veure persones de més de 80 anys fins i tot, sí, pujar pesos prou importants. Sí, la verdad es que sí, la halterofilia màster pues se divide en diverses categories d'edat a partir de 35 anys en grups de 5, i la categoria de o el grupo de mayor edad en hombres es de más de 80 años y vemos en muchos campeonatos hombres de 85, 86 años y en mujeres de más de 70 años. O sea que es algo realmente espectacular ver a gente tan mayor y no vieja haciendo unos levantamientos que realmente pues se salen de lo común. La halterofilia es un deporte de fuerza, velocidad, flexibilidad, agilidad, psicomotricidad, equilibrio. Y realmente son las habilidades que con la edad, por fisiología, por la naturaleza biológica del ser humano, son las que más fácilmente se pierden. Pero si eres constante y trabajador y entiendes bien que el cuidarte puede hacer de ti pues una persona más saludable y más longeva, pues al final puedes hacer algo que normalmente la mayoría de la gente no puede hacer si no encamina, digamos, su vida de esa forma, ¿no? Así que la halterofilia es un deporte muy difícil, pero cuando es máster lo es más. Y si realmente eres capaz de entrar en ella y trabajar en ella, te puede reportar grandes beneficios, de verdad. Por eso lo que decíamos, hacerse muy mayor y no hacerse viejo. Doncs amb aquest missatge positiu ho deixem aquí. Francisco García, responsable del gimnàs Piràmide i també merescuda menció d'honor de la passada nit de l'esport 2018, moltes gràcies per haver vingut al programa. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs amb l'entrevista a Francisco García posem el punt i final al programa d'avui. Aela Can Joc tornarà, com sempre, el proper dilluns amb tots els resultats i la informació esportiva del cap de setmana. Abans de marxar, donem les gràcies als nostres col·laboradors i a l'equip tècnic dels mitjans de comunicació de l'Hospitalet per la seva feina. Podeu tornar a veure el programa d'avui a la pàgina web elacdigital.cat i també seguir-nos a través dels nostres perfils de Twitter, Facebook i Instagram. Us esperem el pròxim dilluns, no hi falteu, i que tingueu una molt bona setmana.